Doncs anem a jugar a la masmorra del departament. Un videojoc que em van passar al WhatsApp. És un geniali que ha creat el nostre company de gremi Daniel Guirado i va sobre el nou currículum. És una història de rol per explicar una mica les novetats del nou currículum. Intentarem fer una part del joc, a veure si és molt llarg o molt curt. Intentarem fer un vídeo no massa llarg. Començarem. Recordeu que a la descripció del vídeo teniu l'enllaç per jugar al joc. Diu, la llegenda explica com el rei del departament, supos que deu ser el cambrai, va donar continuïtat a un currículum senzill, breu i pràctic. Ho fico entre cometes perquè, evidentment, no és així. Que es podia dominar gràcies al poder de l'espasa de les gemmes elementals, foc, aigua, aire i terra. Intentarem aconseguir almenys una de les gemmes en aquest vídeo. El seu poder podria derrotar qualsevol informe d'avaluació, família o inspecció educativa. Reuneix les 4 gemmes per completar l'arma definitiva i vèncer el mal que s'amaga en aquesta masmorra. Jo en aquesta masmorra no sé què s'amaga, però puc imaginar qui... Comencem! A veure qui és aquest avi. Menys mal que heu vingut, xiquets. Us necessitem. Soc l'avi del conseller d'Educació. Hòstia, el cambrai sènior. Super sènior, vamos. Heu de reunir les 4 gemmes per tal que l'espasa tingui el poder suficient per derrotar el terrible monstre que s'amaga en aquesta masmorra. Vinga, a veure. Ajuda. Només vosaltres ho podeu aconseguir. Pues vinga, vale. Estava segur que no ho fallaríeu. Moltes gràcies. Aquí teniu l'espasa sagrada. Ara reuniu les gemmes elementals per completar i derrotar la bèstia final. Home, jo no sé si el cambrai és una bèstia, però... Només així dominareu el nou currículum de rei del departament. Vinga, va, a veure si el dominem. Gemma de la Terra. Un esquelet que treballa pel rei del departament es troba al mig del camí. Aconsegueix la gemma de la Terra superant les següents preguntes. A veure la primera. Que ara ens parla l'esquelet. On et penses que vas? Interí de pa sucat amb oli. Es nota que els interins estem bajo escalafonda. No sou dignes de la gemma de la Terra fins que no encerteu totes les meves preguntes. T'atreviu? Clar que sí, som interins. Sobrevivim a tot. Què són els vectors del nou currículum? Toma. Principis normatius que defineixen el pragmatisme competencial, no entenc ni la frase, i altres elements transversals que articulen totes les decisions referents al desplegament del nou currículum. Vinga, ens actuarem aquesta. Els elements transversals. Van canviant el nom a tot. Bien. Com es recomana fer la programació d'àrees i matèries en el nou currículum? Seqüenciar els sabers, definir objectius i dissenyar els projectes. És seqüenciar competències, definir objectius i dissenyar... Home, el de dissenyar activitats sempre sona. Sempre s'ha de fer al final. Marcarem aquesta. Vamos! Com es redacta una competència específica d'àrea? Substantiu, imperatiu... Sempre costa, és una gilipollez muy gorda. Anem aquí. Vamos. A què fem referència quan parlem de sabers? Els sabers són els continguts, procediments i actituds o coneixements, destreses i actituds. Jo diria que són els continguts. No? Han canviat la paraula continguts per sabers. Oh! Mira que són pixapins. S'han despistat. Dóna'ns una oportunitat. Sí. Vinga, va. Un altre intent. Vamos. Torna a insultar. Tarins. Diem que els vectors són els elements transversals. Com es recomana fer la programació? Ja em dic que dissenyem les activitats al final. Com es redacta una competència? Me'n recordo que és aquesta de l'esquerra, però és infinitiu, substantiu i finalitat. Una cosa que me la sua va. A què fem referència? Vale, els sabers. Us he dit abans que creia que eren els continguts, però no són els coneixements. Vinga, la cinquena. Com han de ser les situacions d'aprenentatge que es plantegen a l'aula? Contextualitzades, partint de situacions reals, significatives i que suposin un repte. Transversals, autèntiques, properes, que suposin el mateix.
Versals autèntiques, properes. Les partides... Ah, no? Otra vez. Ah, sí, bien, bien, bien. Hem aconseguit la primera gemma. La de la Terra. Felicitats. Aquí teniu la recompensa. Us l'heu guanyat. Ara, si us assignen d'alumnat en pràctiques ja no fareu el ridícul. És veritat. Bueno, això és complicat, no fer el ridícul en el meu cas. O com a mínim no tant. A veure, anem a fer gemma de l'aire. Ah, va. Intentem fer una altra. No us trauré tot el joc perquè jo crec que val la pena que aconseguim. Escull l'imatge correcta per aconseguir sortir de la sala amb vida i aconseguir la gemma de l'aire. Vinga, fem aquesta i les altres gemmes us les deixo a vosaltres. Val molt la pena. A veure. Quina imatge fa referència als vectors del currículum? Es nota, que no m'he mirat massa. Crec que aquesta de la Terra. Quina d'aquesta imatge fa referència al vector de la incorporació de la coeducació? La coeducació... Qui fa de síntesi entre les competències clau i els sabers propis de cada àrea? Fa de síntesi, competències clau i específiques, no? Vamos, vamos. Seleccioneu el quadre correcte. Competències clau europees. Matèria. Estacions d'aprenentatge. Ah, com a vectors, no? Vamos. Què s'entén per situacions d'aprenentatge? Són propostes concertades emergents i conflictes que l'alumnat ha de resoldre de forma globalitzada i competència. Podrien ser les dues, Posem les propostes contextualitzades. No vaig repetir les pràctiques de la carrera, però conec algun. Ens hem equivocat, ja heu vist que hem estat a punt d'aconseguir la segona gemma. Us recomano que jugueu, teniu l'enllaç a la descripció d'aquest vídeo. Així que a tope. Doneu-li like a aquest vídeo, doneu-li like sobretot al recurs del genial i del nostre company. I ens veiem a la propera. Moltes gràcies, espero que us hagueu passat bé, que us agradi el joc, que us hagi creat curiositat. I fins a la propera.